Perdó. Deia que molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser aquí. Avui celebrarem la quarta i última sessió d'aquests diàlegs sobre Carles Riba. En els tres diàlegs precedents hem tingut ocasió de parlar dels tres aspectes probablement fonamentals de l'obra de Carles Riba, és a dir, de la seva tasca de poeta, de la seva tasca d'humanista, que en part també és diguem, un exemple molt significatiu, però d'una tasca més àmplia, que és la de traductor. Hem parlat també de la seva obra crítica. De l'únic que no hem parlat és de la seva obra com a narrador, que és una obra, em sembla, vaja, d'un interès altíssim, però al costat de la poeta, humanista o crític, suposo que estarem tots d'acord a considerar una obra menor. I ens falta una cosa absolutament essencial, que és aquella a la qual destinarem la sessió d'avui, que és a parlar, diguem-ne, de la personalitat de Carles Riba. La personalitat en tant, diguem que intel·lectual i de la seva repercussió en l'àmbit cívic català. Carles Riba va exercir el magisteri, és a dir, va fer de mestre, d'una manera tangible i segurament malament, però remunerada, a l'Escola de Bibliotecàries, a la Fundació Bernat Metge, a la Universitat de Barcelona, però després va exercir també un altre magisteri intangible, potser, però fecundíssim, en la relació amb els seus contemporanis, els més grans, els més joves i els de la seva mateixa edat. És una mena de magisteri que es basa en la auctoritas, en el prestigi intel·lectual que un es guanya i manté, i en el seu cas també d'una manera molt explícita, sobretot a finals de la seva vida, en un, per dir-ho així, prestigi també moral, no solament intel·lectual. L'any 1910, que Riba era molt jovenet, tot just tenia 17 anys, Carné li escriu una carta de presentació perquè vagi a veure Maragall, que Riba no coneixia, i en aquesta carta Carné diu a Maragall, bé, segurament us vindrà a veure aquest noi, però segurament la seva reputació l'haurà precedit. Era tot just un jove de 17 anys que acabava de publicar la traducció de les Bucòliques de Virgili, i això, amb una edat tan jove, ja el feia en l'àmbit de la cultura catalana prou rellevant com que perquè Carné, adreçant-se a Maragall, pogués dir que la seva fama ja l'havia precedit. El 1925, és a dir, uns quants anys més tard, en un article al diari, a la publicitat, Sol de Vila, Carles Sol de Vila, es referia a Carles Riba dient: respectat per en Pla, afalagat per les Clasans, erigit en àrbitre per en López Picó, admirat per en Joan Creixells i per en Josep Maria Capdevila, el traductor de l'Odissea, el poeta de les estances, el crític dels escolis, ocupen el nostre petit món literari un lloc únic que potser comporta més responsabilitats que privilegis. I suposo que molts de vostès recordaran que arran de la mort de Carles Riba l'any 59, Pere IV, Joan Oliver, va escriure un poema que conté el vers: si tu no hi ets, qui ens jutjarà? Bé, això em sembla que són només tres petites mostres de com al llarg de tota la seva vida el prestigi entre els seus contemporanis va acompanyar la figura de Carles Riba. Fins al punt que podem dir, sense cap mena d'angúnia ni por a equivocar-nos, que des d'aquest punt de vista, també, com des del punt de vista també de la seva obra, la personalitat de Carles Riba és una d'aquelles poques sense les quals la cultura catalana del segle XX hauria estat absolutament una altra, hauria estat completament diferent. Bé, per parlar-nos de la seva, diguem-ne, irrevocable integritat intel·lectual i moral al llarg de la seva vida, tenim d'una banda el senyor Albert Manent i de l'altra banda en Carles Jordi Guardiola, el senyor Carles Jordi Guardiola. Tots dos, de maneres molt diferents, han estat, des de fa molt de temps, implicats en moltes altres coses, però també en la difusió de l'obra i de la personalitat de Carles Riba. D'Albert Manent he tingut ocasió, ara la setmana passada, de rellegir aquest llibret que va sortir tot just 4 anys després de la mort de Riba. És una biografia popular i m'ha sorprès fins a un cert punt
de veure que, vaja, provant de mirar-ho amb ulls innocents, que encara avui em sembla que constitueix una molt bona introducció al coneixement de la personalitat i l'obra de Carla Riba. Naturalment n'hi ha d'altres, però des del punt de vista d'introducció petita em sembla que encara ara és un llibre que val no solament pel que conté d'informació objectiva, sinó em sembla també molt pel que conté de valoració subjectiva, en el sentit del reconeixement directe d'aquest mestratge de Riba que avui ens ocupa. D'altra banda, Carles Jordi Guardiola és enormement significat en el camp dels estudis ribians, per dir-ho així, perquè ha estat el tenacíssim editor de tot l'epistolari de Carles Riba en 4 volums molt folgats, que ha costat molt que poguéssim tenir a l'abast, però que feliçment des de fa uns anys ja en podem disposar. Per raons de distribució de com ens repartirem la matèria per anar-ne parlant, demanaré primer a en Carles Jordi Guardiola, si és tan amable, que ens parli una mica d'aquest aspecte de la personalitat de Riba en els primers anys, és a dir, fins a la Guerra Civil, i després Albert Manent reprendrà la narració, per dir-ho així, a partir d'aquest moment fins al final, i després encetarem el diàleg. Carles Jordi. Gràcies, Jordi. Bona tarda a tot, a tothom. Jo no és un text, però sí que m'ha agradat titular aquesta meva intervenció amb el títol d'intel·lectual i polític. Jo crec que des de sempre, i des de que a mesura que he anat entrant al món a través de les seves cartes, sobretot, he vist que Riba, no entenem evidentment un polític a la manera actual, per desgràcia, sinó el que entenem, diguem, aquell persona de la polis, no? Per tant, jo titulo, canviant, precisament invertint el seu conegut article de polítics i intel·lectuals, aquest paper amb intel·lectual i polític, que correspon a una actitud. Sí que té textos, però són textos de diversa caràcter d'opinió, però tampoc podem dir que fos un ideòleg de la política, evidentment. Però, en canvi, aquesta actitud general li dona aquesta potència, aquesta força. I això comença ja molt d'hora, va ser precoç, un home precocíssim. El 1916, té 23 anys, ja publica un text que diu ells ens donen l'arma. Ells són la Reial Acadèmia Espanyola, o Real Acadèmia Espanyola. I diu, a l'any 16, diu, aquests creuats de la catalanofòbia que tapen amb una negació majestuosa el perill que voldrien mort i que és tan horrible per a ells, l'existència a Espanya d'una cultura orgànica vivent que no es fa en espanyol. Bé, cadascú després ja tindrem ocasió, si un cas, d'intervenir, però jo vaig dir, aniré posant com una mena de flaixos després ja, en fi, tots plegats ja anirem, diguem-ne, encaixant, no? Ell, a més, no és una persona passiva en la defensa de les seves opinions. En Josep Pla la defineix com un polemista. I ell, que era Pla, que era molt perspicaç, el defineix. Diu, els seus articles no solament eren prodigiosament ben escrits, sense ombra de manierisme noucentista, sinó que tenien una intenció literalment fascinadora. He de confessar que aquells escrits em feren personalment un efecte inusitat. M'entusiasmaren sobretot pensant en la possibilitat que el país pogués tenir al seu servei un gran polemista, un dialèctic àgil, poderós i elegant. Riba s'engloria d'aquesta fama de polemista i més d'una vegada diu que sort n'ha tingut de ser una mica, diguem-ne, una mica actiu, una mica actiu. Mots, idea, titulo jo. És a dir, quines són les frases, quines són que en aquesta època, estem parlant abans de la dictadura de Primo Rivera, per tant estem parlant dels anys 20, apareixen els seus textos. Sobre la llengua, per exemple, un idioma modern, expressió viva d'un esperit així mateix modern i viu. L'ideal català, ser íntegrament nació entre les nacions.
Crec que les afirmacions són claríssimes, no necessiten comentari. La llibertat. El plet català no és precisament de riquesa o d'opressió o de dignitat històrica lesionada. És un plet de voluntat. I una sola condició requereix la voluntat per a pastura i substància seva, la llibertat. Una altra. La nostra expansió literària, dirà en un article, no és sinó un capítol de l'expansió nacional íntegra. Una altra. En països en formació com el nostre, tothom ha de treure el màxim rendiment de les seves possibilitats. I això aplicat en una carta sobre Eugeni d'Ors, queixant-se, diu que no ha fet l'humil orgull de la pala i el picot. Però el país ja sabem que té esdeveniments polítics adversos més, i ve la dictadura de Primo de Rivera. Defensa, hi ha unes cartes que no llegiré, al seu antic professor d'Alemanya, Karl Fossler, on li explica quina és la situació de Catalunya. I dic, no la llegiré, però només perquè només llegiré una frase. I estem parlant de l'any 25. Diu, quan a la vida general de Catalunya, igual, la vexació, la injustícia, l'escarni quotidians. El 1927 publica el famós Polítics Intel·lectuals, on escriu, és no ja un dret, sinó un deure d'intel·lectual de posar-se per damunt dels polítics, de deslligar-se de la disciplina dels partits, però per sotmetre's a la disciplina més inflexible de la justícia, del dret, de la dignitat, podríem dir de la política, no dels polítics, sinó de la política. El 1932 entra membre de l'Institut d'Estudis Catalans d'aquesta casa. I en el discurs fa una declaració de principis que crec que és una mica, diguem-ne, té unes ratlles, però val la pena llegir. Diu, pertanyo en el seu extrem més jove a la generació dita de Prat de la Riba, la que ha sentit formular-se decisivament i ineludiblement en comanda el que fins aleshores vivia difús en instint de permanència, el deure d'ésser catalans. En altres termes, no tan perillosos perquè són més justos, el deure de construir. A la meva generació ha correspost de salvar la llengua en comptes de cantar exaltadament que era ella la que ens salvava. I reivindica l'orgull del meu lloc, si voleu, dels meus llocs, sobretot d'aquest nou lloc de servei. Una altra de les paraules dels mots, servei. I ho veurem durant la guerra i el primer exili. El 1937, en plena guerra, escriu a Pierre Roquet. Pierre Roquet era un occitanista amb el qual tenien una relació molt estreta i explica quina és la situació a Barcelona en aquell moment, a Catalunya. La vida intel·lectual va reprenent també el seu ritme. Llevat de la universitat, els centres d'ensenyament funcionen. Es publiquen llibres. Aquesta és una gran part del nostre deure i la gran majoria dels intel·lectuals catalans la compleixen bé. Cadascun en el seu lloc de treball, que ara és també una mica un lloc de lluita. Naturalment, una certa dissipació existeix i els estudis i la poesia se'n ressenten. Quantes responsabilitats tenim ara que no coneixíem els intel·lectuals? Aquí, l'any 38, com probablement molts de vostès saben, llegia la seva tesi doctoral a la Universitat de Barcelona sota les bombes, sota un bombardeig. Literatura i grups salvadors, posicions i tasca, el manifest del dia del llibre del 1968, els escriptors del món, són textos que apareixen durant aquests anys de guerra en els quals ell va definint i va concretant. Compromís amb la democràcia i la llibertat i denúncia. Assegureu a tothom que per ingenuïtat, li escriu, em sembla que és el mateix Pierre Roquet, a propòsit dels bombardeigs del març de 1938, assegureu a tothom que per ingenuïtat o per passió en dubtes que el que aquests dies ha passat a Barcelona és el crim més refinat, més calculat, més inútil i, en fi, més estúpid que el propi diable pogués imaginar. En aquests moments és vicepresident de la Institució de les Lletres Catalanes i del PEN Club, és membre de la Comissió de Relacions Culturals de la Generalitat de Catalunya i, sobretot, comissari de la Fundació Bernat Metge, des de la qual ha de convèncer a la FAI, que ha ocupat el palau o la casa de Cambó, i alhora el seu propietari, Francesc Cambó. Un paper difícil.
Viatge per França a fer consultes a Cambó i a Estalri per la Fundació, amb tot el risc que comporta. Evidentment, també viatge com a membre de la Comissió de Relacions Culturals, fa conferències doncs, a diverses universitats. Però en aquest sentit, en un moment determinat, arran d'aquests viatges, escriu més tard, anys més tard, escriurà: no sé si mai s'han pensat que la més lleu indiscreció podia costar-me a la tornada un perillós sojorn a Montjuïc. I quan arriba, i això jo crec que són aspectes importants i els que en tenim una mica més d'edat i sabem doncs, les situacions polítiques en èpoques en època de repressió o senzillament les situacions polítiques en època conflictiva, sabem el que representava visitar, no se sap que visités realment Cambó, és a dir, que s'arribessin a veure en Cambó a l'exili, però sí amb l'Estalric. Podem imaginar què passa, el que hauria passat si a la tornada doncs, s'hagués conegut alguna d'aquestes visites. Malgrat tot, ell les fa. I arrisca. Després escriurà l'any 43 una carta a Cambó, que finalment no l'enviarà, on explica molt d'aquests aspectes. I és una carta que ell deixa en el seu testament amb la prohibició escrita que no es destrueixi. L'exili, i encara diguem a la part de l'exili, quan ell travessa la frontera, aquí hi ha un dels fills que va travessar amb ell la frontera i va deixar precisament un testimoni escrit molt, molt interessant i molt, molt, molt fort, molt potent, que diríem ara. Quan arriba, escriu l'11 de febrer de 1939 al seu conseller Pissunyer de Cultura, el seu conseller de Cultura, i li diu exactament aquestes paraules. Si a Perpinyà estem parlant d'un Carles Riba que ha rebut ja des de jove ha rebut els elogis més i ha tingut els premis més importants de la cultura catalana. Si a Perpinyà o a Tolosa o a París o allí on sigui puc ser útil i el meu noi gran pot ser útil en qualsevol feina útil, ni que sigui per fer fitxes en una oficina o a la bada fent passos i comissions on calgui, estimat Pissunyer, no vacileu a manar-nos. Ens hi traslladarem i hi ajudarem. No volem restar en el port, sinó estar amb els qui surten a salvar nàufrags. Després, endavant amb un altre text que també ajuda, diguem, són uns flaixos, però que em sembla que ens van omplint la figura, ens van completant la figura. Diu: la meva actitud real és la definida en els meus articles de la Revista de Catalunya. Avui Catalunya, abatuda per una superioritat material, penitent d'errors propis també, no és, sap perfectament, diguem, quins són els errors que ha comès la Generalitat i la República, no ens fa por de dir-ho, sofreix els intents més rigorosos, més refinats, més abusius que ha conegut en la seva història, per fer desaparèixer la seva força econòmica, el seu nom, la seva personalitat, sobretot correlativament a l'afirmació catalana, el seu idioma, i amb ell la seva peculiar cultura. I a continuació assenyala quin ha de ser el seu paper, quin ha de ser el paper de l'intel·lectual. Està a la guarda dels eterns conceptes de la justícia i del dret. Mantenir clara i segura la veritat. I específicament, dins la conjuntura catalana, clamar per la justícia secularment deguda a Catalunya. Encara l'exili, l'ocupació alemanya complica molt més, com tots sabem, la situació dels exiliats, que s'han de dispersar per tot el món. Ell queda a França. Són els anys més negres de la biografia ribiana i de la biografia de molts altres exiliats, de molts altres catalans exiliats i de molts altres exiliats, evidentment. Carles Riba, com sabem també, es converteix en Charles Rivet, escriu en francès, es fa passar per ell mateix per un ciutadà francès enamorat de Catalunya i fa servir el correu clandestí per poder mantenir contacte amb l'interior de Catalunya i evitant, per tant, la represàlia de la censura. Orienta, ajuda, reflexiona. Quan cal, denuncia. Arran de la signatura del pacte germano-soviètic del 23 d'agost de 1939, escriu a Roquet: tinc esperança encara. Tinc, sobretot, passi el que passi, fe. La injustícia, l'abús, la desraó, la mentida, la violència, a la llarga no prevalen. Si de moment obtenen èxits, són efímers. He considerat sempre la tragèdia del meu propi país com la segona peça d'una trilogia.
La tercera, amb el desenllaç de conciliació entre l'home i les potències celestes, es jugarà ara a través de la guerra o de la pau. Sí, segurament de la pau. Ell té encara confiança en la pau. No calen ja més víctimes pures per a l'apropiació. N'hi ha hagudes tantes. No puc temer que els sofriments endurats per tants compatriotes meus en defensa dels principis pels quals ara el vostre país i Anglaterra adrecen banderes hagin estat oferts inútilment. No em vaig errar. Vaig lluitar bé. Alhora, contra els dos veritables enemics, el feixisme i el marxisme, sé que em serà un dia reconegut i comptat. Retorna, i aquí ja enllaçarem amb l'Albert Manent, a l'any 1943, perquè quan ha retornat diu «Ací també vivim en l'exili». I en el seu retorn una nova generació entra en escena. El mestratge és evident, l'autoritas que deia el Jordi Cornudella, Riba continua orientant i suggerint sobre el retorn dels exiliats i sobre el paper de l'exili, sobre la relació amb Madrid i els intel·lectuals castellans, sobre el programa d'extensions, com qualifica la seva negativa a fer ús públic del castellà, etc. Tot un cercle, tot en un cercle molt petit d'amics i d'iniciats. Aconseguirà algunes plataformes, un cop a l'any, festes literàries a Cantoni Gros, congressos de poesia, però comptat i debatut molt poca cosa i sempre sota la censura. Les cartes ens han permès, m'han permès a mi, juntament amb altres textos, evidentment, fer seguir aquest fil conductor del seu pensament que ara ja és tenyit pels anys i l'experiència. I per acabar, diu, he estat dins una pàtria que m'oferia una tradició insuficient, però tanmateix bella i valuosa, i l'he reconeguda. He mirat d'encaixar-m'hi. No he negat, m'he esforçat a continuar i enriquir donant al meu poble més que rigorosament no em demanava. I aquesta que és l'última frase, quan li escriu a Narcís Bonet, un músic que viu a París, que té 18 anys i estableix una relació molt, molt entranyable, li escriu, li fa una definició, diu, un home de cabells blancs que ha lluitat honestament per la veritat més que per l'art. Gràcies. Senyor Manent, si està amable. Ara se sent. Bé, quan em van convidar a participar en aquest diàleg, que després espero que sigui extensiu a les persones que són aquí i que agraïm que hagin vingut, doncs vaig pensar, tinc el risc de repetir-me i per tant, en comptes de fer, com ha fet ell també, doncs uns extractes de textos de la postguerra o parlar d'algunes de les fites importants a les quals va excel·lir Carles Riba, crec que el que més puc fer modestament és explicar els meus records. Però abans d'explicar els meus records, que són bastant antics, crec que hem de fer un advertiment sobre el fet que ara es torni a parlar de Carles Riba, després d'haver passat temporades, tot i que sempre han sortit coses sobre el mestre, i que, d'altra banda, és un dels autors que ha tingut més volum, no solament de recollir-li l'obra pròpia, sinó de textos sobre ell. Recordem que hi ha les magnífiques epístoles que va recollir el nostre amic, en Guardiola, i que són més de 1.000 cartes. Primer va pensar en fer 3 volums i al final, a còpia d'any, n'hi van sortir més i va sortir el 4 volum. Tenim l'obra completa del qual han sortit dues edicions. A la segona s'han rescatat textos perduts o mutilats per la censura. Tenim dues biografies, aquesta petita meva i la més sòlida d'en Jaume Medina. Tenim també dues miscel·lànies, una, si no recordo malament,
es va preparar amb motiu dels 60 anys i es va preparar al despatx del meu pare. Allà van venir entre Iudú i altres persones. Hi va haver una certa polèmica perquè els més joves suposaven que hi col·laborés una certa persona per col·laboracionista. I, en fi, al final es va resoldre. Després també tenim doncs, diversos simpòsims que s'han publicat en volum. O sigui que hi ha un corpus de Riba o sobre Carles Riba que fa molt de goig. En Guardiola ha parlat de l'exili. Evidentment jo el vaig conèixer poc després de tornar a l'exili i aquest exili havia suposat per ell una gran sotregada espiritual i una experiència religiosa que queda clarament reflectit en les elegies de Virville i en la correspondència, sobretot, amb el doctor Carles Cardó. Riba era, pel que explicàvem als contemporanis, abans de la guerra, més aviat un creient fred. Però amb el drama de l'exili es va aprofundir en les veritats del cristianisme i es va tornar un fervent lector d'aquests autors cristians, però no solament, diríem, la Bíblia i els autors religiosos, sinó literats, com Graham Greene, Tellar, Simone Weil, etc. Pel que jo recordo a les converses que sentia, ell s'enriquia molt llegint aquests autors i els citava i en parlava sovint i deia, espereu-vos que aniré a buscar tal llibre i llegirem un paràgraf perquè tenia molt bona memòria. Bé, i ara entro ja en els records. Jo el vaig conèixer l'any 44, me'n recordo perfectament. Tenia 14 anys i vaig anar gairebé de la mà del meu pare amb una sessió una mica solemne que en part suposo que devien commemorar l'arribada del mestre Riba que devia fer 7 o 8 mesos i que hi havia l'Espriu. I em va passar una cosa pintoresca. Jo era un minyonet i m'han dit que és el senyor Espriu. I vaig anar i li vaig allargar la mà. Però com que ell era tan cerimoniós, no me la va allargar, perquè quan hi ha una persona gran han de ser els grans que l'han d'allargar primer els joves. I em vaig quedar sense saludar l'Espriu. Això és el que em permet recordar que va ser l'any 44. Després vaig ser un dels assidus del diumenge a la tarda, que ja en parlaré ràpidament, però també de fer-li almenys dues vegades a la setmana una visita privada particular després de dinar, generalment a les 4, quarts de 4, quarts de 5. I recordo que de vegades, i no sortia contrariat, el feia alçar de la migdiada. Però la senyora Clementina deia, escolta, aquí hi ha l'Albert Marina. Diu, ara surto. I aleshores, què fèiem? Doncs, senzillament, jo era un oient que escoltava i que i aprenia, i només tinc una gran recança, que és de no haver pres nota, almenys que fos setmanalment, de les coses interessants que deia. Perquè tenia una gran densitat d'idees i de paraules. Mai deia una cosa sobrera. Perquè, així com hi ha gent que és molt xerraire i que explica moltes coses, però hi ha molta palla, en Riba tot era substancial. Tant en l'escrit com en el parlat. Quins temes tractàvem? Doncs jo recordo una cosa que ens obsessionava a tots, que era la represa de la cultura. Va ser, crec jo, el 47 o el 48, que vaig començar aquestes visites quotidianes, o cada dos dies o tres. També, en part, perquè em feien servir de correu, ja que el meu pare era el director tècnic de l'edició de Bibliòfil, de l'Odissea, de la segona versió de l'Odissea, i que s'ho mirava així amb lupa des del punt de vista tècnic. Evidentment també llegia el text i li feia alguna rara observació. I l'impressor era una gran impremta, una impremta noucentista encara, d'un gran rigor i un gran precís, l'impremta Sàdac, Societat d'Artes Gràfiques, etc. Això em va servir per portar-li proves i amb motiu d'això doncs, vaig encetar aquestes visites periòdiques.
També parlaven dels exiliats. Ell, doncs, de vegades es plenia que alguns exiliats no entenien la nostra actitud interior, de l'exili interior. Recordo perfectament com es va indignar, em sembla que és l'any 50 o 51, quan l'Antoni Rivera, que havia estudiat amb el seu fill Jordi, va fer unes declaracions a la revista, a la nostra revista de Mèxic, doncs, explicant una conversa més aviat pessimista que havia tingut en Riba, doncs, amb ell o, i amb unes altres persones, però que no era per ser publicada. Era un diagnòstic no massa afalagador. Es va indignar i aleshores hi va haver una rectificació per part de la Valeria Artís, que era el director. Aquí en Guardiola ha fet una referència a la política. En Riba no va ser mai un polític, però tenia una gran avidesa per la política. Mai va participar en cap grup clandestí, ni amb el Front Nacional, ni amb l'Estat Català, o amb els aquells que es movien als anys 40 i 50. Però sí que era un encuriosit per la qüestió política. Jo, com que ja tenia una mica aquest cuc de la política, li explicava coses. Generalment eren rumors, coses que havia sentit per Ràdio París, o bé, doncs, notícies que havien arribat de l'exili. I ell, en aquest cas, m'escoltava molt. Jo era un xigarello, no? I quan es va veure aquesta dimensió, diríem, entre cometes, política, va ser a motiu dels famosos congressos de poesia que es van celebrar a Segòvia, a Salamanca i a Santiago del 52 al 54. Aleshores, ell es va transformar, malgrat lui, en un personatge que, com que els polítics eren a l'exili o vivien el més estricta clandestinitat, doncs era representatiu de la política també, encara que fos un gran intel·lectual. Amb aquestes reunions, doncs, que hi havia el diumenge a la tarda o a vegades les meves visites, sempre hi havia la presència clara de Clementina Arderiu amb la seva elegància, el seu somriure, que sempre te tenia, et preguntava, mai no era inoportuna. Eren molt diferents, es tenien un gran respecte mutu, però eren sortosament molt complementaris. A les reunions del diumenge a la tarda era una petita àgora, a la qual ell era el centre, però també escoltava el que deien els contertulians, i jo hi recordo molt, evidentment el meu pare, el seu gran amic Jaume Bofill i Ferro, la senyora Taboyer, que era una professora que devia morir l'any 2000 o l'any 2001, persona elegant, molt intel·ligent, que havia estudiat clàssiques, la Rosa Leveroni, a la qual ell, amb certa ironia, l'anomenava la Dameta, i en Vinyoli, de vegades en Teixidor, i també alguns pintors. Recordo que hi havia trobat en Francesc Domingo i la seva dona, i de vegades, perquè venien de París, en Joan Rebull. I en el cas d'en Joan Rebull, ja recordo una anècdota significativa d'excés d'optimisme. Era l'any 51, després de la vaga dels tramvies i de la vaga general que hi havia hagut. I aleshores, clar, en Rebull estava tot trasbalsat i va dir, diu, això durarà 6 mesos. Això l'any 51. Es va acabar l'any 75. Però clar, també havíem de viure d'aquesta il·lusió. Ja sabeu allò que a ell que li faltava mig dit. Diu, per què? Perquè sempre estava picant, això s'acaba, això s'acaba, això s'acaba, damunt de la taula. Aquesta il·lusió ens donava gas i ens permetia sobreviure. I evidentment, els que érem joves, la figura senyera, el gran símbol que era Carles Riba, ens en servia molt també, no solament per donar-nos ànims, sinó, diríem, per la nostra formació, que no era exclusivament universitària ni autodidacta, sinó que necessitàvem el mestatge d'aquestes persones. I fixeu-vos si era símbol que recordo, a mi em sembla que ho vaig escriure a la biografia, que quan es va morir en Riba em vaig trobar a casa seva l'Alessandra Galí i em va dir aquesta frase lapidària: se'ns ha mort mig Catalunya. Això és prou indicatiu
del que va significar Riba fins al seu mort l'any 59. Vaig assistir també amb algunes lliçons que donava privadament a Montserrat Albet, que sempre érem 4 o 5, però poques vegades, on era, es desenvolupava com un gran professor que posava l'accent en les coses interessants. Mai, insisteixo, deia res sobre ell. No hi havia palla en les seves converses ni en les seves lliçons. Era el clàssic humanista. Costava de prendre punts perquè tot era essencial. Per tant, esclar, jo sí que havia pres alguns apunts que no he trobat, però al final em desbordava de tantes coses interessants que deia. Perquè tot li sortia de dins, però amb tota fluïdesa, sense cap dificultat. Va venir, doncs, i dono fer referència, això de l'any 52, quan es converteix, sortint del pou que havíem viscut durant tants anys, en una figura del diàleg entre els poetes catalans i els poetes castellans. La gran impressió que va fer aquella sessió a les Castelles, doncs després va seguir. Llàstima que es morís massa aviat i que sí que va consolidar l'amistat amb persones com Vicente Lisandre o bé Dionisio Rodejo, però no va tenir temps de desenvolupar-ho prou. De vegades, Riba, en aquestes sessions de diumenge a la tarda, si algú es desviava i doncs, explicava coses que no li interessaven, s'aclofava en el silló i feia cara d'avorrit. I en canvi d'altres s'enriolava. Si hi havia algú una mica amb una certa gràcia que explicava doncs, algun acudit i tot, ell, tot i que era tan seriós, doncs, també somreia o també reia. Jo ara, ja per acabar, penso que què hauria passat si hagués viscut 10 anys més. És una profecia difícil de fer perquè no ha estat possible. Però jo crec que hauria fet més poemes a la línia del llibre dels Reis, hauria fet més traduccions dels grans clàssics i hauria pogut viure una altra dècada de més llibertat dintre de la dictadura que va ser els anys 60, amb l'aparició de l'edició 62, de l'enciclopèdia, etcètera, etcètera. És clar que entremig va canviar allò que en diuen la conjuntura i de la poesia postsimbolista es va posar de moda la poesia del realisme social, amb alguns mestres nous com Joan Oliver. Però jo penso que la seva personalitat era tan fonamental que hauria estat respectada i que hauria pogut seguir perfectament el seu camí, diríem, al marge i potser criticant aquest nou moviment que va durar uns anys i que també va fer el seu paper dins de la cultura catalana. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Com tots vostès saben, aquestes sessions les solem acabar amb lectures de textos de Riba mateix. En aquest cas llegirem, Xavier Bosch, que ha acceptat amablement la invitació de fer-ho, ens llegirà unes cartes de Riba. La selecció que hem fet per provar de centrar la cosa en un període una mica concret per no allargassar-ho massa ha estat centrar-nos en cartes que van des del moment que pren la decisió de tornar de l'exili fins al final de tot. Aleshores, abans d'entrar en la lectura de les cartes, m'agradaria que entre Carles Jordi Guardiola i Albert Manent i amb la intervenció que vulguin de vostès també, que ens ajudessin a centrar una mica la qüestió. Bé, la primera que se m'ocorre és hi ha un moment determinat que Ribas a l'exili, comença la Segona Guerra Mundial i ell té l'oportunitat de quedar-se a l'estranger o anar-se'n a un altre país a l'estranger, lluny de França, amb unes condicions d'exiliat, naturalment, però d'una certa seguretat i d'una certa, potser fins i tot, solidesa en el sentit de la vida pràctica.
i en canvi Riba decideix de tornar. Quina idea ens anem de fer d'això? Quines són les raons de pes per triar una opció en lloc de l'altra? Bé, sobre això fins i tot hi ha llegendes urbanes que en diuen ara, o em sembla que és el Pere IV que diu és que li feien por als submarins alemanys, no? Bé, em sembla que feien por a tothom, no? Vull dir, però a part d'això, jo pel que he vist a les cartes, ell arriba a tenir el passaport de la Magicà, ell i la seva família. Vull dir, o sigui, els fills tenen el passaport per anar a Mèxic. El que passa que hi ha escrit amb en Carné, que és a Mèxic en aquells moments, i li ha dit, digueu-me una sola paraula, jo vindré. És a dir, en certa manera li diu, escolta, no decidiu per mi, però i el Carné li envia un famós clavegrama, en aquella època era l'únic que hi havia, que li diu Benite, només diu. Però es troba en que en el moment en què ell decideix marxar, almenys jo puc deduir de les cartes, es troba que pels seus fills no poden marxar per l'edat, no poden marxar de França, i els seus fills grans, i ell no, també per l'edat no pot marxar de marxar, és a dir, no pot emigrar. És a dir, es troben, diguem-ne, tancats, forçosament tancats, diguem-ne, a França, per raons polítiques, diguem-ne, en fi, d'immigració, no? Aleshores, es fa, no li toca altre remei, doncs, que quedar-se a França. Tampoc se'n fa, és a dir, tampoc se'n fa un és a dir, tampoc és, se n'exclama, tampoc se'n queixa, perquè ell sap que la pàtria és a Catalunya i que el seu lloc és a Catalunya. El que passa és que l'ocupació alemanya havia estat tan ferotge i havia estat tan, diguem-ne, i això amb les cartes, veus els passos al dia a dia, les necessitats que tenen. Hi ha un detall, per exemple, és a dir, que explica la situació dramàtica de l'exili, que van a veure la dona de la dona de Rubí i Virgili, que estava malalta, em sembla, la van a veure, i li porten un cabàs de llenya per fer foc, per escalfar-se, no? És un cabàs de llenya, un grapat de llenya, no? Aleshores, ell sempre havia cregut que havia cregut retornar perquè la seva pàtria és a Catalunya, i sempre ho ha plantejat d'aquesta manera. El que passa que la tenalla nazi, la tenalla alemanya és molt forta, llavors és quan han d'anar, és a dir, fugen, han de fugir de l'Islam, van a parar a Bordeus, i de Bordeus passen a Montpellier de nit, amb un guia, encara que sembli estrany, doncs això, amb un pagant el que fes falta, perquè no podem oblidar que ell anava, doncs, amb la Clementina i tres fills, que vol dir, doncs, i no hi va renunciar en cap moment a anar amb la família. Aquí, com que hi ha protagonistes d'aquesta època, jo no hi voldria dir res més. I no sé si està... Jo crec que va ser una sort que en Riba no se n'anés a Mèxic, perquè, que jo recordi, dels que van a Mèxic, que van ser molts, dels intel·lectuals, doncs jo crec que cap va tornar als anys 40 ni als anys 50. La majoria s'hi van quedar, com en Bosch i en Pere, i van morir. Alguns que van tornar ja tard, i per tant no hauria pogut exercir el mestatge que va exercir. És el cas també de Ferran Soldevila o de Maurici Serrahima, que tornen en el moment dolç encara als anys 40. I aleshores és en el moment que poden influir la gent d'abans de la guerra i a les noves generacions. Després hi ha un altre assumpte que també ha retret el senyor Manent i que sortirà també en les cartes, que és el de la participació en els congressos de Segovia, Salamanca i Santiago. Pel que es veu a les cartes, també la decisió de participar o no participar en aquests congressos tampoc devia ser una decisió fàcil. És a dir, fa la sensació que per una part de la catalanitat, tant la de dins del país com la de l'estranger, això podia ser percebut en certa manera com una certa dimissió o com una certa
Sí, involucionisme. Col·laboracionisme, això, sí. Sí, això jo ho vaig viure molt, perquè els que es reunien per parlar d'aquestes coses en Riba, en Foix, el meu pare i potser alguna vegada en Garcés. Esclar, era una decisió difícil de prendre, perquè era ficar-se, en certa manera, a la gola del llop, després de tants anys de repressió, de que no podia sortir cap revista, que les prohibien totes, que sí que s'havia obert una mica la mà perquè sortissin més llibres en català, no solament reedicions. Doncs era difícil i podia semblar una claudicació o un col·laboracionisme. Aquí hi va haver un home clau, que era un home pont, perquè era fill d'un català, d'un castellà i d'una catalana, que va ser Rafael Santos Torroella, que es va trobar per casualitat amb el director general d'ensenyament universitari, que li va dir, mira, aquí tengo un dinero, podríem fer una exposició de pintura, que me sobra del presupuesto. I va dir, no, home, diu, o podríem fer una reunió de poetes catalans i castellans. I Rafael Santos Torroella, que escrivia en català, poc, però també més en castellà, crític d'art i historiador de l'art, poeta, etc. Doncs va dir, home, ho intentaré. Però clar, es va trobar amb un front de molts recels. Això d'anar a Segòvia, amb gent que havia fet la guerra a l'altra banda, tot i que també ja se sabia que hi hauria gent republicana com l'Alexandre i alguns condemnats a mort i tot, això es va saber a posteriori, doncs feia difícil aquesta decisió. Entremig van agafar algú, van prohibir una revista, etc etc, i clar, hi havia moltes reticències. Però finalment, doncs, després de molts circumloquis amb els de Madrid, a través d'en Santos, doncs van arribar a la conclusió que era millor participar-hi. I realment va ser un encert. Va ser, com he dit abans, la manera de sortir del pou. Però aquí a l'interior no tothom ho va entendre. I un dels opositors va ser, precisament, Alexandre Galí. I, naturalment, a fora, a la revista Pomblau, van sortir algunes crítiques. Era molt difícil que els exiliats que havien hagut de patir els camps de concentració i després fugir cap a Mèxic poguessin entendre-ho. Eren dos punts de vista, l'exili interior i l'exili de l'exterior. Això va ser un èxit i va ser, diríem, la represa d'uns contactes que s'havien fet l'any 1924 i l'any 1930 en entrar a la dictadura i a la sortida de la dictadura del Primo de Rivera. Moltes gràcies. Potser seria el moment, si algú volgués intervenir abans de procedir a la lectura, que ho féssim. I si no, demanarem a Xavier Bosch, si és tan amable de... Tu, Carles Jordi. Mirava si hi havia aquesta carta. Mirava si hi havia la carta, ni es veig que la tens marcada la carta. La primera carta que escriu, em sembla que és la primera carta que escriu a en Santos Torroella, en la qual li diu que no. I després, perquè és la... I després hi ha tot un procés, diguem-ne, de reflexió, de discussió interna per acabar a finalment anar-hi. No, la que llegirem és quan finalment diu que sí. Ah, bé, doncs. És que resulta que les cartes d'en Santos Torroella, i el primer vaig trobar les còpies que hi havia al seu Riba. El Riba tenia molta cura amb les cartes, perquè ell sabia que allà hi havia una documentació que s'havia de preservar i va demanar, quan se'n va anar a l'exili, que li guardessin les cartes. No sé si a casa d'un parent, no sé si va intervenir en Vinyoli, no recordo. Per tant, diguem-ne, i després els va tenir cura d'arreglar-les. I les primeres que vaig trobar, cartes que vaig trobar en Santos, eren de les còpies del seu arxiu. Però n'hi havia d'anteriors, que me'ls va proporcionar a través d'en Jordi Amat quan va fer un llibre sobre les relacions i els congressos de poesia, me'ls em va donar. I faltaven dues o tres que les tenia, vaig anar a parlar amb la vídua Santos, que són les primeres en les quals Riba manifesta una posició més radical. Després hi ha aquest procés, diguem-ne, de canvi o de modificació del pensament.
Moltes gràcies per la precisió. Si algú més vol intervenir... No sé si... Moltes gràcies, Xavier, si ets tan amable. Bé, llegirem unes quantes cartes, no totes senceres, per no allargar massa la sessió, els passatges més assenyalats. I començarem per una carta escrita a Montpeller el 26 de març de 1943 i adreçada a Armando Biols, és a dir, a Joan Prat, comunicant-li la decisió, precisament, de tornar de França cap a Catalunya.
Pocs anys després, el 47, el 30 d'agost concretament, escriu una carta, és a dir, quan ja fa 4 anys que és a Barcelona, escriu una carta a Joan Oliver, que és a Santiago de Xile, que no sé si és exactament la mateixa carta que es referia abans el senyor Casasses, però si no és la mateixa, és una de molt semblant, en la qual li parla, és a dir, no solament l'encoratja a tornar si és que ho vol fer, sinó que a més li descriu d'una manera bastant efectiva quina és exactament la situació que pateix en la vida de cada dia en el país. La carta següent és una, la carta següent que llegirem també fragmentàriament, que és una carta una mica llarga, és una carta que reflecteix molt bé la mena de feina que es va veure obligat a fer Riba, no solament com a feina efectiva, sinó com a feina, diguem-ne, diplomàtica, a l'interior de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans havia continuat la seva tasca, però un bon nombre dels seus membres eren absents, Carneo, Lluís Nicolau Dolber eren lluny, Fabra naturalment, i Riba havia de, vaja, intervenia en la vida diària de l'Institut i en un moment determinat es planteja la qüestió de si Joan Coromines, que en aquell moment és a Chicago, pot o no ocupar una plaça a l'Institut. La carta de Riba a Coromines és del 29 d'agost de 1949.
En un moment determinat, l'any 51, hi va haver la iniciativa per part de les edicions Proa, que en aquell moment eren establertes a Perpinyà, de crear un patronat que volia dir simplement que figués una colla de noms al capdavant dels llibres, a les pàgines de respecte, i van fer la proposta a Riba de figurar en aquest patronat. Concretament, qui se li va adreçar fent-li aquesta proposta és Pau Casals. La resposta de Riba a Pau Casals serveix molt bé, em penso, per veure amb quina mena de conflictes també, diguem, diplomàtics s'havia de barallar en aquells moments. És una carta del 21 de juliol del 51 adreçada a Pau Casals. Ara arribem als congressos de poesia, a la carta de Rafael Santos Torroella del 30 de maig del 52, en la qual li diu que finalment accepta de participar en el congrés.
Bé, si en aquesta carta a Santos Torroella Carles Riba explica o refereix el debat intern que ha suscitat la proposta de participar en aquest diàleg amb els poetes castellans, en la carta següent, que és una carta adreçada a Artur Bladell de Zumbila, que és a Mèxic, el 17 de setembre del 53, s'hi reflecteix l'altre aspecte, és a dir, la preocupació de Riba per com la participació de poetes catalans en una trobada, entre cometes, oficial, amb poetes castellans, podia ser vista pels exiliats a l'estranger. Bé, hi ha un últim fet important en la vida de Riba, en la vida, diguem, col·lectiva o girada en fora, al qual no hem fet al·lusió fins ara, que és el fet que el 23 de gener del 1959, és a dir, molt poc abans de la seva mort, Carles Riba va tornar a la Universitat de Barcelona, on havia exercit la docència en els bons temps de la Universitat Autònoma, convidat per joves estudiants a fer una lectura de poemes. Va triar de llegir poemes del poeta que en aquell moment li interessava i estava traduint, el poeta modern Constantinos Kavafis, un poeta neogrec. La carta que llegirem a continuació és una carta en què fa un report d'aquesta sessió universitària, un report, em sembla, enormement emotiu, a Júlia Iatridi, que era
una persona amb doble nacionalitat, diguem, grega i espanyola, i aquesta és la raó per la qual la carta és escrita en castellà. Em sembla que és una carta que val molt la pena per tancar aquesta sessió.
Moltes gràcies.